Hola, què tal? Benvinguts, bona tarda. Aquest dissabte s'ha tancat la campanya Reciclar B té recompensa a la plaça Vella amb la trobada pel reciclatge i la reutilització. Gaudir, eduquem i reflexionem. La iniciativa ha informat de forma participativa amb joc i taller sobre el consum responsable o la prevenció. La campanya es va iniciar el passat octubre amb la intenció d'aconseguir la reducció de residus, millorar la separació a partir d'un canvi d'hàbits en el consum i incrementar les pràctiques de reutilització de residus. Ho expliquem de seguida abans, però, com sempre, donem un cop d'ull al més destacat de la jornada d'aquest dilluns. Ho fem en el següent sumari. Un alumne de l'ETSEIAT i 3 de Castelldefels dissenyen un dron per combatre la caça furtiva. L'aparell detecta els caçadors i els animals i envia les dades als vigilants. El Terrassa ha trencat una ratxa de 5 partits sense la victòria. Els de David Pirri guanyen per la mínima la muntanyesa i retallen distàncies amb l'Europa i el play-off està ara a 3 punts. La terrassenca Mercè Paloma guanya un premi Gaudí al millor vestuari per la pel·lícula Estela Cadente. La gran triomfadora de l'edició d'aquest any ha estat 10.000 quilòmetres. Com dèiem, la trobada pel reciclatge ha tancat la campanya per reduir els residus. La campanya es va iniciar el passat 1 d'octubre amb la intenció d'aconseguir la reducció de residus, millorar la separació a partir d'un canvi d'hàbits en el consum i incrementar les pràctiques de reutilització de residus. Aquest dissabte s'ha celebrat l'acte de cloenda de la campanya Recicla B té recompensa a la plaça Vella amb la trobada pel reciclatge i la reutilització. Gaudim, eduquem i reflexionem. La iniciativa ha informat de forma participativa amb jocs i tallers sobre el consum responsable o la prevenció. La campanya es va iniciar el passat 1 d'octubre amb la intenció d'aconseguir la reducció de residus, millorar la separació a partir d'un canvi d'hàbits en el consum i incrementar les pràctiques de reutilització dels residus. És molt important la... La, la actuaciones y las acciones que están haciendo, y la gente, cada vez vamos aumentando el índice de, de separación de, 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 de residuos. Y los mismos niños ya eh, están haciendo como unos ejemplos donde tienen que poder depositar la, la, los residuos. Y la verdad, lo considero muy importante. Y esperemos esto hacerlo con una cierta frecuencia durante el 2015, con el fin de que los más pequeños, que son el futuro de nuestra ciudad, se vayan familiarizando con este tipo de actividades. ¿Queda para Parfé? I el que pretén la campanya és situar aquesta reflexió col·lectiva a la ciutat de que hem de continuar i hem de millorar, a eh, respectar a la recollida selectiva a la nostra llar. És una necessitat, no tenim una altra que fer-ho per motius econòmics, per motius mediambientals, per motius socials i aquest era l'objectiu que situava la campanya. Durant el mes de gener també s'ha dut a terme la campanya a portar les deixalleries té recompensa amb l'objectiu de donar a conèixer el servei de deixalleries municipals i informar a la ciutadania de les bonificacions ambientals per fer-ne aportacions. El mercat de les Pusses ha tornat al parc de Sant Jordi com ho fa de forma habitual l'últim dissabte de cada mes. L'edició d'aquest dissabte ha anat acompanyada de diferents activitats culturals i lúdiques. Els més petits de la casa han pogut gaudir d'una zona d'inflables i al migdia ha tingut lloc una cercavila encapçalada pel drac baluc de Can Aurell. Després de començar l'any nou, torna com cada últim dissabte de mes al Mercat de les Pusses. El Parc de Sant Jordi collirà durant tot l'any, excepte agost i desembre, al Mercat amb comerços, articles de segona mà i artesania. L'edició d'aquest dissabte ha anat acompanyada de diferents activitats culturals i lúdiques. Els més petits han pogut gaudir d'una zona d'inflables i al migdia ha tingut lloc una cerca vila encapçalada pel drac baluc de Canaurell. Com ja sol ser habitual, també s'han fet visites guiades i gratuïtes a la Masia Freixa. L'objectiu d'això realment és que hi hagi gent al barri. Què fem? Els comerços associats a la nostra associació poden sortir i donar vi... de... un altre punt de venda. I què fem també? Donar altra opció a gent del barri, d'altre territori, que també pugui vendre coses de segona mà o artesania. I el que fem és trobar un punt en comú, un dia al barri, una festa al barri, perquè tot el barri pugui disfrutar d'un espai meravellós que tenim al barri. A nivell comercial, els comerciants que s'atreveixen a sortir, que no són tots, ens agradaria que ho fessin tots, però els que arriben a sortir, surten i venen. Però, per altra banda, també aconseguim que els que no volen sortir tinguin gent al barri. El Mercat de les Pusses està organitzat per l'Associació de Comerciants de Can Aurell. El Banc de Sang i Teixit sorteja un sopar romàntic per Sant Valentí, diada ja que ja s'acosta. Després de la Marató 2.0, arriba Sant Valentí el 14 de febrer. Es tracta d'una nova campanya per estimular les donacions. Els facultatius recorden que són necessàries 800 mensuals a Terrassa per mantenir el nivell de reserva. S'acosta el 14 de febrer i el Banc de Sang i Teixits de l'Hospital Universitari Mutua Terrassa ho torna a celebrar. Com ja ve sent habitual, tots els ciutadans que passin per les seves dependències del 16 de gener a l'11 de febrer podran optar al sorteig d'un sopar romàntic per a dues persones al restaurant Tapinyes Tradicional. El guanyador es coneixerà el dia 11 de febrer i se li farà entrega del regal el 13. Aquesta és la segona campanya de l'any, immediatament després de la Marató 2.0. Els responsables volen mantenir els nivells de reserva i aquesta és, diuen, la manera d'incentivar la donació. Hem de pensar que a la que la marató s'acaba tornen a baixar les donacions. Encara hem tingut aquesta setmana una, una bona setmana de donacions, però ara ja es comença a notar que baixa. Llavors aquestes reserves que teníem s'han de mantenir d'alguna manera i per això immediatament s'ha de fer ja la següent campanya. La facultativa recorda que Catalunya necessita unes 1.000 donacions diàries per cobrir les necessitats de sang cada cop superiors. Per les instal·lacions de Terrassa haurien de passar uns 800 donants al mes per assolir les expectatives. Són especialment necessaris els grups negatius. Estudiants de la Universitat Politècnica de Catalunya han dissenyat un dron per combatre la caça furtiva. Un alumne de l'Etseiat i tres de Castellafels han ideat un avió no tripulat que porta per nom Ranger Drone. Detecta els caçadors i els animals i envia les dades als vigilants. L'aparell opta a guanyar dos concursos internacionals. Actualment hi ha mig milió de rinocerons i elefants africans en perill perquè la cacera furtiva d'aquests mamífers ha crescut un 63% en els darrers 10 anys, segons estimacions del Fons Mundial per a la Naturalesa. Un equip de quatre estudiants de la Universitat Politécnica de Catalunya ha dissenyat i construït un dron per combatre aquesta pràctica il·legal com a projecte de final de carrera. Ho han fet amb el suport de MAP, una empresa sorgida del campus terrasenc. Un d'aquests universitaris és Arnau Garcia, estudiant de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeries Industrial i Aeronàutica de Terrassa. Els altres tres pertanyen al campus de Castelldefels. Entre els quatre han ideat un avió no tripulat que porta per nom Ranger Drone. Està programat per vigilar zones de selva o de sabana amb una sèrie de coordenades, sense cap tipus de comandament a distància. Incorpora una càmera tèrmica que permet detectar des de l'aire caçadors furtius. La informació obtinguda s'envia a la base dels guardes del parc i facilitarà la seva feina. Això ho farà al guarda, que pugui, pugui veure més enllà d'on podria arribar-hi, perquè allà hi ha vegetació, o és fosc, o estan amagats i no els veus. En canvi, amb un dron, o amb bastants drons, sí que pots cobrir tota la zona i amb càmeres tèrmiques, encara que s'amaguin o sigui de nit, pots detectar tant animals com persones. La parella es va dissenyar originàriament per participar en un concurs internacional per a estudiants convocat per l'organització Wildlife Conservation UAV Challenger. L'entitat buscava solucions econòmiques per controlar aquesta pràctica il·legal als parcs nacionals africans. Aquest certamen triarà l'equip guanyador al març a Sud-àfrica. Però l'avió no tripulat també participa en un segon concurs, Drones for Good. Dels 800 equips que van concórrer a la convocatòria se n'han escollit 20. Un d'ells és el seu. El 6 de febrer a Dubai es presentaran tots els projectes i el dia següent es coneixerà el guanyador. I llavors obtenem a guanyar el premi, que és d'un milió de dòlars, que ens permetrà finalment poder desenvolupar el projecte a la seva totalitat. Garcia assegura que tenen possibilitats de guanyar. La Biblioteca del Districte Sisè de, de la Rambla, Francesc Macià, ha acollit aquest dissabte a la tarda una conferència relacionada amb solidaritat i cooperació internacional. L'encarregat de pronunciar la xerrada ha estat Massimo Cari, director del projecte humanitari Centro Educativo y Recreativo Nonna María y Tina de Ticti, Norte Municipio de Cercado, Cochabamba a Bolívia. L'acte ha estat organitzat pel grup de solidaritat Òscar Romero de la parròquia de Sant Llorenç i ha comptat amb la presència de la regidora de Solidaritat i Cooperació Internacional, Teresa Casals. L'objectiu del grup de solidaritat Òscar Romero de la parròquia de Sant Llorenç és el d'oferir suport escolar i promoure activitats esportives recreatives per a infants i joves. L'acte ha comptat també amb la col·laboració de Terrassa Solidària i del Servei de Solidaritat i Cooperació Internacional cases són quatre en cot. Calde de Terrassa ha rebut aquest divendres a la tarda una delegació de la Federació de Cases i Centres Aragonesos de Catalunya. Al capdavant, el president del Centre Aragonès de Terrassa, Jesús Gascón. Els terrassencs d'origen aragonès han volgut així fer entrega a l'Ajuntament d'una placa en agraïment a la col·laboració municipal en els actes del centenari, del centre terrassenc i en el suport rebut en la quarta trobada de centres i cases d'Aragó a Catalunya, feta a la ciutat el passat 22 de novembre. La trobada també ha servit per posar-se al dia sobre el funcionament i les activitats que organitza l'entitat i reafirmar el suport de l'Ajuntament cap a un dels col·lectius més actius i participatius de la ciutat. El centre aragonès compta avui amb 385 famílies sòcies, moltes d'elles mescla d'aragonesos d'origen amb catalans. Amb motiu del centenari, l'entitat va organitzar una exposició, una ronda jotera pels carrers del centre i una missa baturra a la catedral, entre d'altres activitats obertes a tota la ciutat. I el restaurant imperial ha acollit aquest diumenge al migdia el dinar de Germanó de l'agrupació de passebristes de Terrassa. L'activitat ha comptat amb la presència del regidor de Cultura, Amadeu Aguado, i del secretari general del Bisbat, Fidel Català. El dinar de Germanó està organitzat per la mateixa agrupació de passebristes de Terrassa. Es tracta d'una trobada que se celebra des de l'any 1961 com a clausura de la temporada nadalenca i en la qual l'agrupació de passebristes de Terrassa té un protagonisme especial amb l'organització i preparació de passebres. Obrim els esports parlant del Terrassa Futbol Club, que aquest diumenge trencava la ratxa de 5 partits consecutius sense conèixer la victòria. Visitava la muntanyesa a l'Olímpic. Al final, victòria mínima, 1-0, gol del Gallego, un dels fitxatges del mercat d'hivern. El més important del partit, els punts. El joc, res de res. El Terrassa Futbol Club ha trencat aquest diumenge la ratxa negativa de 5 partits sense conèixer la victòria, guanyant per la mínima la muntanyesa amb un solitari gol del davanter gallego que estrenava titularitat. Una altra de les novetats ha estat el retorn d'Ortega a la porteria. A l'eix de falta ha avisat pel conjunt de nou barris, però ha estat el Terrassa qui ha pogut marxar al descans amb un marcador molt més favorable. Primer mal donada ho ha aprovat el contracop. Batanero, de falta, s'ha trobat amb una bona intervenció de Tato Burgada. Sergi Pérez, que no ha pogut connectar en un córner, i marxant de fort xut, han pogut avançar el seu equip. La muntanyesa ha disposat d'una triple ocasió per marcar. Ortega, amb dues sensacionals aturades i un xut final de Ferran, que ha marxat fora, ho han evitat. Del possible 0-1 s'ha passat a l'únic gol del partit. Una internada de Guillem per la dreta, la rematada de Gallego al fons de la porteria. El davantent de Luz, molt actiu durant els 90 minuts, ha estat a punt de fer el segon abans del descans. A la represa, la muntanyesa s'ha quedat amb 10 homes per doble amonestació a Uri. Tot i la superioritat numèrica, el Terrassa no ho ha sabut aprofitar. Gallego s'ha trobat amb Borgada en un primer intent, però Ortega també ha fet una gran intervenció a rematada de Joshua. El Terrassa ha pogut sentenciar amb dues grans ocasions. En la primera, Borges s'interposa en el sud de Merchant, i en la segona, Gallego no pot aprofitar una rada defensiva visitant per superar Borgada. S'hauria de patir, però fins al final, ja que la muntanyesa ha rematat dos cops al pal, la segona ja en temps afegit. El resultat, que era molt important ganar i romper ja ya... la dinámica de resultados y bueno sí lo hemos estado creo que cerca de 70 minutos muy bien los últimos 20 pues ya no tan bien o a partir de la expulsión de ellos no que creo que que más o menos es ese minuto aproximadamente no a partir de ahí pues bueno pues ha, hemos bajado muchísimo el ritmo el conformismo y y ese miedo a a perder y sí, la verdad que he tenido otras ocasiones que en circunstancias normales pues fuera de pero bueno la verdad que lo importante son los tres puntos eh, sumar, que es lo importante ahora en estos partidos que, que hacen falta puntos y, y eso es bueno para el equipo porque la verdad es que cogemos moral y sobre todo nos motivamos para pa seguir en la lucha ahí arriba. Amb aquest triomf, el Terrassa 5è retalla diferències amb l'Europa que no ha passat de l'empat. El play-off està ara a només 3 punts. Això pel que fa al futbol i amb waterpolo, el, el club natació Terrassa, la divisió d'honor masculina, continua mantenint el liderat amb 4 punts d'avantatge. I això que aquest cap de setmana ho va tenir força complicat en el seu desplaçament a la piscina del Barcelona. Al final, victòria mínima només d'un gol. El Club Natació Terrassa ha hagut de suar de valent per emportar-se els 3 punts de la piscina d'un Club Natació Barcelona molt batallador. El conjunt de Daninar no ha ofert la seva millor imatge, però gràcies a aquest triomf es manté líder a la divisió d'honor amb 4 punts d'avantatge sobre el Barceloneta. L'equip de Rassenc sempre ha portat la iniciativa, però en cap moment ha aconseguit fer un forat al marcador. El primer quart ha acabat 2 a 3 amb gols de Galef, Mora i Gallego. El segon, Iñaki Aguilar, ha aconseguit mantenir la porteria a 0 amb bones intervencions. Sergi Mora ha posat el 2 a 4 al descans. A la represa, el Club Natació Barcelona ha aconseguit empatar amb un parcial de 4 a 2 al tercer quart. El partit s'ha mantingut igualat fins als minuts finals quan s'ha arribat amb empat a 8. Els darrers instants han estat infart. Rubén de Lera ha establert el definitiu 8 a 9 a dos minuts per al final. El Barcelona no s'ha rendit i en l'últim segon ha estavellat una pilota al pal. El tècnic del Natació ha reconegut que no s'ha jugat bé, però ha valorat l'esforç davant d'un rival molt ordenat no és fàcil eh, treure un partit endavant com aquest. Eh, els punts són importants, però també és la capacitat que tens d'imposar-te amb un rival que no juga bé, eh, tenint capacitat al final de guanyar l'últim parcial quan s'està decidint el partit, eh, agafar les responsabilitats quan toca agafar-les. Doncs, bueno, doncs, això jo crec que avui no, però jo crec que aquest missatge durant la setmana doncs, anirà condint. El Club Natació Terrassa rebrà aquest dissabte al CUE, al Concepción Ciudad Lenial de Madrid. I en vaterpolo femení, el club natació Terrassa s'emporta el derbi ballesà amb el club natació Rubí pel resultat de 10 a 9. Un gol de Gemma Gutés acabava donant el triomf a les agrenques que pugen fins a la sisena posició. La victòria et dona moral a les de Xavi Pérez per afrontar la Copa de la Reina. El Club Natació Terrassa arriba en forma a la Copa de la Reina de Baterpolo després de sumar dues victòries consecutives. La darrera aquest dissabte contra el Club Natació Rubí en un exigent partit que ha finalitzat 10 a 9. No ha estat un partit gens fàcil per les de Xavi Pérez, que han anat sempre per darrere en el marcador. Amanda Triviño, Irene González i Bea Ortiz, les úniques jugadores del Rubí que han aconseguit marcar, han situat un perillós 0 a 3. El natació, però, no ha baixat els braços i de la mà de Gemma Gutés, autora de 5 gols, Raquel Roldán i Maribel Cuesta, han aconseguit retallar distàncies en el segon període. El descans arribava 6 a 7 per als visitants. L'equilibri ha continuat en els dos últims quarts, on el conjunt de Pérez ha aconseguit empatar cada cop que el Rubí es col·locava amb un gol d'avantatge. Una aturada providencial d'Anna Copado i una diana de Gutés en el darrer minut han acabat donant el triomf al Club Natació Terrassa. Eh, Me'n vaig molt satisfet, que avui era un, un partit d'aquells de, de mirar si cap a baix o cap a dalt eh, hem de mirar cap a dalt, després del, del resultat podem de saber que tots els partits que ens queden eh, a partir d'avui són, són d'aquest tipus, de patir fins a l'últim segon del partit per, per intentar sumar un o tres punts. Amb aquest triomf, les agarenques s'alcen amb la sisena posició que ocupava fins ara el Rubí. Tenen 15 punts, un menys que el cinquè, el Madrid-Moscardó. La Lliga, però, s'atura perquè a partir de divendres entra en joc una apassionant Copa de la Reina. La terrassenca Mercè Paloma ha guanyat un premi Gaudí al millor vestuari per Estela Cadente. Aquest és el segon gaudí per a la dissenyadora que ja en va veure reconegut el seu treball en aquesta cerimònia per Pa Negre fa quatre anys. L'estilista també va ser finalista el 1999 per la pel·lícula A los que aman. La terrassenca Mercè Palom ha guanyat un premi Gaudí al millor vestuari per la pel·lícula de Lluís Minyarro Estela Cadente a la setena gala dels guardons del cinema català celebrada aquest diumenge. Únic reconeixement, comptar, tot i les 13 nominacions amb què comptava, per aquesta mirada al·lucinatòria dins el món de Madeu de Savoia. Aquest és el segon gaudí per la dissenyadora, que ja va veure reconegut el seu treball en aquesta cerimònia per Pa Negra fa quatre anys. L'estilista també va ser finalista el 1999 per la pel·lícula d'Isabel Coixet, A los que amen. La trajectòria professional de Mercè Paloma, però, està plena de reconeixements, no només en l'àmbit del cinema, sinó sobretot en el del teatre. A més, la Terrassenca està d'enhorabona perquè el proper diumenge també podria guanyar un Goya al millor disseny de vestuari per la mateixa producció. Pel que fa a Rec 4, Apocalipsis, rodada en bona part al Parc Audiovisual de Catalunya i que comptava amb 9 nominacions, ha aconseguit dos premis Gaudí, els millors efectes especials i també millor maquillatge i perruqueria. I sobre Descal sobre la Terra Vermella, rodada al Mas Vivió de Torre Bonica, ha obtingut el guardó a millor pel·lícula per televisió. Per cert que l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha felicitat mitjançant un comunicat els guardonats als Premis Gaudí vinculats a Terrassa i ha destacat que un cop més la ciutat hagi tingut presència en aquesta gala. Canal Terrassa va ser una de les televisions locals que van emetre aquest diumenge el lliurament dels Premis del Cinema Català i just abans el programa especial produït per la xarxa La nit dels Gaudí, en directe des del Sant Jordi Club. La gran triomfadora dels Gaudí d'aquest 2015 ha estat 10.000 quilòmetres. Rastres de Sanda l'ha aconseguit el premi com a millor pel·lícula i El Niño ha estat la producció amb més guardons. L'Arxiu Tovella ha presentat el seu anuari Terrassa 2014 amb la portada dedicada a les ventades de desembre passat. Aquest divendres, com és habitual l'últim mes de gener, s'ha presentat a la seu de la placeta Saragossa el principal recull d'imatges i notícies de la ciutat, dels fets i les activitats més importants que han passat a Terrassa en els darrers 12 mesos. Els efectes de la forta ventada del passat 9 de desembre protagonitzen la portada de l'anuari de l'Arxiu Tovella, Terrassa 2014. Aquest divendres, com és habitual, l'últim del mes de gener, s'ha presentat a la seu de la placeta Saragossa el principal recull d'imatges i notícies de la ciutat, dels fets i les activitats més importants que han passat a Terrassa en els darrers 12 mesos. En total, més de 400 fotografies fetes per Montse Saludes i més de 2.000 notícies que per segon any ha recopilat la periodista de la ràdio municipal, Mariona Tomàs. Aquest any, 2014, sí que és veritat que no és que hàgim tingut més feina en comparació d'altres anys, però sí que s'ha vist un reflotar de la ciutat en quant a activitats, actes que s'han fet per primera vegada i que esperem que es consolidin, actes que ja s'han consolidat i que, per tant, han estat la segona, tercera, quarta i cinquena edició, i llavors hi ha entitats que ja com a consolidades han celebrat doncs, grans esdeveniments que d'efemèrides seves. Per tant, la ciutat continua creixent, continua obrint-se a la pròpia ciutat amb moltes, amb moltes activitats. La gent se n recordarà d'aquest any per, per veure eh, caure arbres al voltant seu i anar sentint com, com els hi queien eh, bueno, i com sortien les coses volant. Jo crec que ha sigut un impacte molt bèstia a la ciutat perquè no, no hi estàvem acostumats, no ho havíem tingut mai, com a mínim la nostra generació no ho havíem vist, cap catàstrofe d'aquestes, i de fet la portada no era aquesta inicialment, però es va decidir que, evidentment, a Terrassa aquest any el que havia passat era això. El president de l'Institut Industrial, Josep Armengol, ha estat l'encarregat de realitzar el pròleg d'aquesta edició, amb motiu dels 140 anys de l'entitat. El llibre número 37 de la sèrie torna a ser un testimoni escrit i gràfic dels principals esdeveniments i activitats d'un any a Terrassa. Una memòria viva fixada per sempre, un retrat viu del que passa a la ciutat o la nostra història condensada i preservada són algunes de les definicions que s'han pogut sentir en la presentació de l'anuari. L'acte també ha comptat amb una xerrada de l'historiador Esteve Canyameres, que ha despertat l'interès per la història dels masos i de les masies catalanes i les seves genealogies. Més de 200 cavalls desfilaven aquest diumenge per Terrassa en la Festa dels Tres Toms. Aquesta tradició centenària vol recordar la dependència que antigament es tenia dels animals de càrrega, ja que feien possible el transport de mercaderies. Aquest diumenge al matí ha tingut lloc la tradicional festa dels Tres Toms. Per celebrar el dia de Sant Antoni Bat, patró dels animals, uns 200 cavalls i una quarantena de carruatges han desfilat pels carrers de Terrassa. A les 11.30 els participants han iniciat el seu recorregut des dels dipòsits d'aigua de Can Boada, prenent l'Avinguda de Can Boada, a la Ronda de Ponent i l'Avinguda Josep Tarradellas, per arribar finalment a la Rambla. Durant tot el recorregut s'han llançat carmels als assistents a la desfilada. És una tradició més que centenària i es tracta de conservar-la, mantindre-la i motivar la canalla perquè la continuï. La gent que ve és de tota la comarca perquè molts estem agermanats amb altres pobles que fem intercanvis i molts doncs, bé, venen de Castellà, de Sant Vicenç de Castellet, de Sant Joan de Vilatorrada, venen de Sabadell, venen de Rubí, venen de Cerdanyola, de, de, de tot l'entorn. És important perquè, d'alguna manera, el calendari festiu de, de la ciutat, que també es va molt lligat al calendari festiu del país, en aquest sentit, els trastoms tenen una presència arreu del país durant el mes de febrer, no? des de la setmana dels Barbuts, que en diem, Sant Antoni Abat. És aquesta tradició doncs, que remunta ja a temps enrere per Sant Antoni, no? i que durant el mes de febrer, amb correspondència amb les altres entitats, fan possible que diferents ciutats puguin gaudir d'aquests tres tombs que a Terrassa en són dos, donant dues voltes a la Rambla, però que l'origen dels tres es manté en aquesta tradició. Els cavalls i carruatges han fet dues voltes a la Rambla fins a acabar el centre cultural. Aquesta tradició centenària vol recordar la dependència que antigament es tenia dels animals de càrrega, ja que feien possible el transport de mercaderies. Una trobada d'arpistes ha reunit prop d'un centenar de participants a l'auditori municipal. Ha servit per poder veure una formació musical poc habitual com és un gran conjunt d'arpes. S'han fet dos grups duna quarantena d'arpistes cadascun que han interpretat el mateix repertori. A l'Auditori Municipal s'hi ha plegat gairebé un centenar de participants entre estudiants i professors d'aquest instrument. La trobada ha servit per poder veure una formació musical poc habitual, com és un gran conjunt d'arpes. En concret, s'han fet dos grups d'una quarantena d'arpistes cadascun, que han interpretat el mateix repertori. El concert s'ha basat en música de cinema i ha inclòs dues peces arranjades especialment per a l'ocasió. Es tracta del Senyor dels Anells i de Harry Potter. El programa del concert s'ha completat amb l'actuació de petits conjunts d'arpes de diferents diferents escoles de Catalunya i d'un grup de professors. Les trobades d'arpistes de Terrassa, que ja és el cinquè any que les organitzem, doncs tenen com a objectiu ser una reunió de professors i alumnes d'arpa de, de tots els nivells i de totes les edats de Catalunya, amb l'objectiu de fer música tots junts en un gran conjunt d'arpes. Creiem que això és possible, eh? alumnes que potser fa tres mesos que toquen i toquen poquet, amb gent que ja fa deu anys que estan tocant, doncs eh, pensem que és molt bonic ajuntar-los tots i compartir aquesta experiència de, de fer música plegats. La trobada ha estat organitzada pel Conservatori de Terrassa i l'Associació Catalana d'Arpistes i han participat alumnes d'escoles de música d'Amposta, Barcelona, Granollers, Lleida, Sabadell, Santa Perpètua de Mogoda i Vilanova i la Geltrú. I hem de seguir parlant de música, però d'una música molt diferent a les arpes. De l'Auditori a la Nova Jascaba, on s'ha pogut veure aquest diumenge el concert de Caïm Riba, que ha presentat el seu primer disc, 306 quilòmetres. El següent concert de la programació de música moderna de la Jascaba serà aquest proper diumenge amb les Mamsels. La Nova Jascaba, dins la programació de música moderna, ha acollit aquest diumenge el concert de Caïm Riba, que ha presentat el seu primer disc, 306 quilòmetres. Caim, fill de Pau Riba i excomponent del grup de pop electrònic Pastora, ha estat acompanyat de bateria, baix i teclat i també de programacions. I és que la sonoritat d'aquest 306 km es caracteritza per la combinació de guitarres acústiques i pinzellades electròniques. Riba ha volgut donar, pel que fa a les lletres, un gir més introspectiu respecte a les composicions que assignaven Pastora. A la nova jescava, Caim Riba ha estat l'únic cantant sobre l'escenari, però en el disc hi participen Jordi Lanuza, d'Inspira, i Santi Balmes, de Love of Lesbian. 306 quilòmetres és la distància que separa la Mola, el poble de Formentera on va néixer, de Barcelona, ciutat on ara hi viu. El següent concert de la programació de música moderna de la Jascava serà aquest propi diumenge amb les Mamzels. Doncs bé, d'aquesta manera arriba ja el moment d'acomiadar l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat aquí a Canal Terrassa, també a la Ràdio Municipal i per internet. Que tinguin molt bona tarda de dilluns. A reveure, a reveure.